l'emoció de la Vila del Llibre és la capacitat que tenim, no?, de tirar endavant projectes en pobles, no tot es fa a ciutats, no?, i en molts àmbits, o sigui, amb l'eix central dels llibres, però amb activitats molt diverses, des de presentacions a debats, activitats infantils, música amb el Papaseit que ho estem escoltant ara. No? La diversitat de tot això en un entorn on tu vas caminant, vas d'un lloc a un altre, tens contacte amb les editorials petites, no? Amb tothom amb qui et vas trobant, no? Fer vida de vila. Jo hi crec molt en les viles del llibre perquè crec en la importància d'acostar els llibres a la gent i això és bàsicament el que hi ha en una proposta, una iniciativa com aquesta de Montblanc, de Cervera, les futures que han de venir al poble de Segur. Trobo que és molt important perquè de vegades els llibres sembla que quedin restringits només a les grans ciutats o a les grans concentracions i en canvi poder acostar el llibre poble a poble a la gent, tenir aquest contacte, jo crec que fa el valor afegit que després quan s'acosten a les llibreries o a les biblioteques de dir aquest és aquell llibre amb el qual vaig poder compartir molta estona o una estona amb el seu autor, que vaig poder parlar amb ell, que vaig poder aprofundir. Doncs a mi el que em fascina de les viles del llibre és que els llibres prenen els carrers i espais on habitualment no els pots trobar. De manera que vas perseguint textos i els trobes fora de context. Jo he viscut sempre les viles del llibre en itinerància, ficant-me en cases, soterranis i espais com aquest tan meravellós que mai no hauria conegut. És que els llibres conquereixen un espai que normalment no tenen, no? O sigui, els llibres es fan presents a llocs on hi pot haver llibres a les llibreries de vegades, però no en altres espais. I d'aquesta manera doncs, els llibres surten a les places, surten als carrers, surten doncs, això, en la vida, dins de la vida, es fiquen dins de la vida de la gent. Una vila del llibre la definiria com a interessant, lúdica, festiva i viva. És a dir, vas a un lloc preciós, amb bona gent, amb molts d'estímuls culturals, en llocs especialment polits de Catalunya, bonics, i et trobaràs sorpreses, se t'obriran finestres que mai haguessis pensat. Encontres amb lectors, encontres amb editors, encontres amb representants, llocs on neixen nous projectes, on es consoliden vells projectes, on s'inicien noves amistats, on se'n consoliden de velles. No? Aquest encontre amb la literatura, aquest encontre amb la poesia, que també és literatura però que està dita des d'una altra perspectiva, aquest mestissatge de disciplines que sumen totes a un projecte comú, no? Que és arribar als lectors, a l'encontre amb els lectors, aquesta il·lusió bàrbara que algú et vingui amb un llibre i te digui m'ha emocionat, me'l signes, me'l dediques. No? I penso que això és una màgia que és només comparada amb la nit de Reis. Per mi la Vila del Llibre em provoca moltes emocions, la veritat. Com a escriptora i com a amant de la literatura i com a lectora, crec que és un cap de setmana molt emotiu. Llavors, a més, contactes amb escriptors que normalment no pots tindre durant l'any. Pots comprar novetats literàries i, a més, doncs, també hi ha moltes activitats que t'hi pots sentir molt involucrat. Molts poemes que podrien encaixar bé en aquesta pregunta i en el fet de concebre una vila com a casa. Però n'hi ha un de Salvat Papaseit, que és un poema molt conegut, La casa que vull, que és un projecte d'expressar un desig sobre el lloc on un vol viure, una casa envoltada de mar, amb pins acollidors i una sèrie de circumstàncies que fan molt acollent la vida allà dins. Jo crec que aquest projecte de la Vila Llibre que passa ara per Montblanc és justament això, fer-nos sentir que els llibres són casa pròpia i que per tant és una casa naturalment amb moltes habitacions, amb moltes dependències, però és justament la idea aquesta de la literatura com a sostre, com a hospitalitat i també com a projecte de vida i projecte realment molt enriquidor.
una vila del llibre sona inevitablement a cançó d'autor, perquè segurament és el gènere musical que està més a prop del gènere literari, no? de l'univers literari en concret, i per mi la cançó d'autor té aquest punt de connexió amb la descripció de l'entorn, de la realitat, i que ens permet connectar-ho de manera inevitable amb la literatura. No? Per tant, una vila del llibre sona a cançó d'autor. Si per mi hi ha una imatge especial d'una vila del llibre, seria aquests carrers tan fantàstics, aquests carrers majors dels nostres pobles i ciutats on s'ha fet la vila, Cervera, Montblanc, tota una sèrie de viles que s'estan fent i que més que vindran, i aquests carrers de primera hora del matí, que sobretot el diumenge, no? Quan ja ha passat i realment torna a començar, ja tornen a posar les parades, aquests carrers que a vegades estan mullats per això de la primavera també, no? Aquesta imatge de primera hora del dia per mi és important i també veure que la gent és feliç, que la gent, jo faig moltes fotos aquests dies i veus la gent que és feliç a la vila, que és feliç passejant, que és feliç mirant llibres, no?